Bona tarda. Senyor Marc Ramentol, secretari general del Departament de Salut del Govern de Catalunya. Senyor Josep Governa, director general de Previn. Senyora Anna Aran, gerent de l'àmbit metropolità nord de la regió sanitària de Barcelona, que ens acompanya online. Senyor Oriol Alba, secretari general del CECOT, que s'estrena avui amb aquest acte, amb la seva nova responsabilitat. David Garrofell, secretari fins a aquest final d'any de CECOT, i altres col·laboradors que esteu aquí. El motiu que centra aquesta trobada amb el secretari general és la necessitat de les empreses i de les plantilles per corresponsabilitzar-se amb la salut per poder mantenir i recuperar l'activitat econòmica. Crec que això és la conseqüència d'un diàleg amb el govern i amb el Departament de Salut, que volem provocar que el teixit empresarial ben informat es converteixi en empreses i treballadors activistes. Activistes en el sentit de comprometre's amb la seguretat i la confiança en el treball, apuntant, per tant, a la salut individual de cadascú de qui treballa, però també dels clients que tenen aquestes empreses. Tot això ho fem el primer dia laborable de l'any 2021. Per tant, ho hem estat preparant perquè hi hagi un missatge molt en positiu del que la patronal CECOT i el departament posem en marxa. Un model de participació en què de forma massiva les empreses, a través d'aquesta aliança público-privada, puguin impulsar la corresponsabilitat dins de les plantilles i dins de les empreses a favor de la salut pública i en la lluita contra la Covid-19. Per tant, estem potencialment davant d'una possible nova onada. Estem també a l'espera d'aquesta extensió del programa de vacunació i crec que és, per tant, important assenyalar que la CECOT vol ajudar les empreses a poder mantenir la seva activitat productiva i, per tant, evitar la propagació de la Covid i intentar trencar quan abans les cadenes de transmissió entre persones i en les empreses. Per tant, es tracta de mantenir llocs de treball, es tracta d'obrir noves activitats econòmiques, es tracta d'aportar, com deia abans, seguretat i confiança. I tot això més ho farem compartidament amb el CIESC, que té la seu a Sabadell, i amb la UIE, amb seu a Granollers. Per tant, tot el Vallès compromès en aquest projecte de tests ràpids d'antígens. És a dir, que el que pretenem el Departament de Salut i la CECOT és minimitzar el tancament de centres de treball, de negocis, i, per tant, l'absentisme laboral derivat de l'impacte de la Covid. També volem identificar i notificar brots de manera precoç i, per tant, també detectar i gestionar de manera precoç els casos asimptomàtics i tot plegat amb una prèvia, que és prevenció, prevenció i prevenció a través de la informació. És a dir, que el que volem és que tothom sàpiga de l'acompliment de totes les mesures eficaces per controlar la Covid. En definitiva, reduir la incidència en la comunitat i en l'economia. Es tracta d'un projecte base que oferim a partir d'avui perquè totes les empreses integrin un pla de cribatges massius durant un període de 10 setmanes. És a dir, que a diferència d'altres iniciatives, nosaltres això no va d'una passada, sinó d'un seguiment i d'una acció coordinada amb el Departament de Salut. Vol dir que apel·lem a la responsabilitat personal, apel·lem a la responsabilitat personal tant si ets treballador com si ets client,
perquè el que ens importa és la salut pública. I a partir d'aquí, doncs, testos massius als centres de treball que s'implementaran amb una metodologia compartida amb el servei, amb el departament, i, per tant, amb sistemàtica, amb una vigilància i amb una integració de dades, perquè de tota aquesta actuació, lògicament, el Departament de Salut en necessita traçabilitat. Integrarem sistemes, treballarem, com deia, d'una manera ben coordinada. I al final es tracta precisament d'aportar el màxim d'expectativa positiva en l'economia i en la salut, com hem dit tantes vegades, el poder equilibrar, respirar i menjar. I per últim, que sàpiguen que tot això, en aquesta prova base, s'adreça a 521.000 persones treballadores, és a dir, en el Vallès. En aquests 521.000 s'hi recullen 89.000 que són autònoms i a una població de 27.000 empreses. I esperem, evidentment, que això serà molt ben rebut des de tots els sectors, des de totes les dimensions d'empreses i també des dels propis autònoms. Volem, de totes, treballar coordinadament. Ens ho hem plantejat, estem satisfets, gràcies, secretari, perquè el que posem és sistemàtica i compromís des del teixit empresarial, des de l'organització empresarial CECOT, perquè junts prendrem millors decisions, junts serem més eficaços. I acabo amb un eslògan que ja recollia la nostra felicitació de Nadal i que simplement diu salut i empresa. Gràcies i de debò que molt benvingut a la nostra seu de CECOT. I a partir d'aquí li donaria la paraula al Josep Governa, com a director general de Previn, perquè ens aterri encara més aquest programa de treball. Moltes gràcies, president Nabat. Moltes gràcies al Marc Ramondol, com a director general del Departament de Salut, per compartir aquest pla pilot i aquest pla de cribatge als vallesos. Com deia el president Nabat, aquest és un projecte que el que busca és donar resposta a totes les empreses i a tots els treballadors ubicats als vallesos sense deixar-nos ningú enrere. És a dir, aquesta iniciativa público-privada que encetem aquí és el model de país que pensem que ens ha d'ajudar per la lluita contra la Covid. Mentrestant, no som suficientment forts amb la campanya de vacunació que tot just hem iniciat amb aquestes festes de Nadal. Com us deia, jo entraré més amb el desenvolupament de l'operativa del projecte, de com es durà a terme, de les diferents elements clau que considerem molt importants i que hem treballat conjuntament amb el Departament de Salut per tal de poder obtenir el millor i màxim resultat de tot aquest pla de cribatges als vallesos. Patronal CECOT i el Departament de Salut, amb la col·laboració de Previn, posem en marxa aquest pla de participació massiva d'empreses amb l'objectiu de reduir la incidència de la Covid-19 a l'economia productiva i, per tant, a la comunitat del Vallès. El que busquem és millorar la salut pública a través de la generació de la cultura preventiva. La base d'aquest projecte pilot és habilitar les empreses facilitant tots els recursos necessaris per a la realització de cribatges massius als seus treballadors. Com deia el president Abad, a diferència d'altres campanyes, aquesta campanya i aquest pla està estructurat de manera continuada i sostinguda en el temps. Es tracta d'un pla sostenible. El mercat al que està adreçat aquesta campanya, com deia el president Abad, és de 27.000 empreses, on hi treballen 521.000 persones treballadores i 89.000 autònoms. És a dir, volem arribar a tothom per tal que la Covid, com sabem, no té fronteres, ni sap de sectors, ni sap de tamany d'empreses. L'objectiu és que evitem plegats la propagació de la Covid, que aïllem el virus i, sobretot, tanquem les cadenes de transmissió dins les empreses. Ens hem d'avançar en aquestes possibles terceres onades, quartes onades, ja no sé on pararem. La funcionalitat és prevenir i gestionar els brots dins les empreses, reduir la incidència en persones treballadores i, per tant, a la població en general i, en la mesura del possible, descongestionar
ajudar a descongestionar, encara que sigui des de l'àmbit d'empresa, el sistema de salut públic. Com s'estructura el pla de cribatges massiu a les empreses? Integrar aquest pla de cribatges massius busca un període de 10 setmanes, realitzant un mínim de 6 testos per cadascun dels treballadors de les empreses i per cadascuna de les persones treballadores. Per això habilitarem la figura d'un gestor Covid amb l'aval dels requisits que ens ha determinat el propi Departament de Salut. Aquesta formació està recolzada mitjançant una plataforma amb l'enviament de la farmàcia a la Covid, és a dir, amb tots els materials i recursos necessaris i, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, amb l'accés a una plataforma online de comunicació. No només de comunicació empresa i treballadors, sinó a la vegada comunicació tant amb els seus serveis de prevenció com amb el propi Departament de Salut per tal de comunicar de manera constant, fluida i immediata tots els resultats, brots i seguiment dels contactes estrets. Ho veurem una miqueta més endavant quan detallem cadascun dels casos. La capacitació d'aquesta figura de gestor Covid dins les empreses, avalat pel Departament de Salut, és una formació mitjançant una plataforma online d'aquesta figura de gestor Covid. El que busquem és formar i capacitar el personal intern o el personal extern que designi l'empresa per tal de dur a terme els temps i poder-ne fer seguiment. Aquest curs ja el tenim habilitat a les nostres plataformes de formació, és a dir, des d'allà mateix, que és més enllà de la roda de premsa, ja entra a efectes aquesta campanya, ja està habilitat el curs, amb la qual cosa ja podem donar resposta a aquestes possibles peticions immediates. L'enviament de la farmàcia a la Covid, que és aquest kit amb els 6 tests ràpids antígens per treballador, els seus EPIs de recollida de mostres, i el programa consta d'un cribatge de 15 dies de la població protegida. Després, la següent és l'accés i la comunicació a la plataforma online, on tenim els resultats de les proves esdevingudes dels cribatges. Això ens ho permet una plataforma en comunicació constant amb el propi Departament de Salut. En aquesta mateixa plataforma podem fer seguiment dels contactes estrets dels casos positius dins l'entorn laboral i amb l'entorn familiar. La pròpia plataforma també ens permet diferenciar el que és un contacte estret de l'entorn laboral i de l'entorn personal. A la vegada, la pròpia plataforma ens permet de manera individual per cadascun dels treballadors declarar quins símptomes té abans, durant o després d'haver desenvolupat la seva tasca professional i a la vegada permet per part del personal sanitari, tant dels serveis de prevenció com de la pròpia empresa com del sistema de salut, poder fer la traçabilitat dels casos positius, dels casos simptomàtics i dels casos considerats contacte estret. I, com deia, amb una comunicació constant i immediata amb el Departament de Salut i amb aquelles àrees que ens han habilitat per tal de poder-ho fer. És a dir, posem a disposició de l'empresa la figura d'un gestor Covid, tota la farmàcia a la Covid, més el sistema de comunicació tant a nivell intern com amb el Departament de Salut com amb els seus serveis de prevenció. El que buscàvem amb aquesta campanya i amb aquest pla de cribatges és que fos accessible per qualsevol empresa, sense importar el tamany de l'empresa, ni el sector, ni el número de treballadors i, per descomptat, la ubicació. Buscàvem la responsabilitat de tots, ja que és un pla en el que demanem la responsabilitat tant de l'empresariat com del treballador com de tothom que forma part de la societat, avalat pel Departament de Salut, per FECOT i per nosaltres mateixos, per Previn, i sobretot que fos econòmicament assolible. És a dir, que tot el pla de cribatge no representés una despesa que no es pogués permetre qualsevol empresa, qualsevol autònom o qualsevol sector de la nostra economia productiva. Perquè es feu una idea, i a nivell d'informació general, tot aquest pla no té un cost superior al que avui té fer una sola prova avui en dia. Pel preu d'un sol test avui, inclou tot el pla de cribatge i tota aquesta prova pilot desenvolupada amb FECOT i amb el propi Departament de Salut. És a dir, és econòmicament molt assumible i per l'empresari el que busquem és precisament afavorir l'acompliment de totes les mesures eficaces per controlar la Covid en l'àmbit laboral,
amb l'ús permanent de mascareta, amb el distanciament, amb la neteja de mans, amb la ventilació, amb totes les recomanacions que ja tenen les empreses recollides amb els seus plans de contingència. Busquem detectar i gestionar de manera precoç tots els casos asimptomàtics amb aquests cribatges periodificats, a la vegada que identificar i notificar nous brots de manera precoç per trencar cadenes de transmissió en l'àmbit laboral i comunitari. Com deia el president Abad, és minimitzar el tancament de centres de treball, negocis o aturada de línies de producció esdevingudes per l'absentisme laboral derivat de l'impacte de la Covid, mentrestant no assolim aquestes quotes de vacunació de tota la població. Evitar la propagació del SARS en l'àmbit laboral i familiar de les persones treballadores i reduir la incidència de la Covid en la comunitat i l'economia productiva. Aquest és bàsicament com es recull l'operativa d'aquest projecte i d'aquest pla de cribatge liderat pel Departament de Salut i per la FECOT. Molt bé, moltes gràcies. Fins ara, senyor Romentol, secretari general, si ens vol adreçar també unes paraules i fer la seva valoració. Moltes gràcies, president, director general, secretari general, entrant i sortint, la gerent, també la doctora Aran, que també m'acompanya. Avui des de Salut hem hagut de donar de nou notícies doloroses, notícies que, donat el context epidèmic actual, que estem assistint a aquest increment progressiu atenallador, perquè va creixent mica en mica, cada dia una mica, no creix exponencialment, però va creixent, ens va ocupant els llits de crítics, ens va ocupant els llits d'hospitalització, ens va sobrecarregar l'atenció primària. Davant d'aquesta situació, un cop passat el període nadalenc, un període que tots ens crèiem que havíem de poder respectar al màxim, hem de tornar a prendre mesures restrictives, encaminades a que siguin realment un punt d'inflexió en aquesta tendència que portem arrossegant des de fa dies, i això no passa, com ja ha passat altres vegades i com hem demostrat que serveix, afectant a la mobilitat i la interacció social. Per tant, venim, deia, de donar notícies doloroses i per mi és un autèntic plaer poder estar aquí i poder explicar quelcom tan constructiu, tant de la iniciativa del teixit empresarial i productiu d'aquest país, com és el que ens acaben de presentar. De fet, aquesta col·laboració ja ha estat, jo diria que des del primer dia. És a dir, el teixit empresarial té una gran capacitat per modular el curs de la pandèmia. Fins ara hem explorat fonamentalment una de les seves grans capacitats, que és la promoció del treball a distància o del teletreball allà on es pugui. Avui en dia sabem que la principal causa de mobilitat en el nostre país és la mobilitat laboral i, per tant, si es tracta de limitar la mobilitat i la interacció social, el paper que pot fer el teixit empresarial a l'hora de promoure el teletreball entre els seus treballadors o el treball a distància és una contribució inestimable que s'ha posat de manifest en bona part durant la segona onada i que segurament haurem de mirar de recuperar de cara a aquesta situació que afrontarem aquests propers dies. Ens caldrà de nou tornar a fer un esforç per promoure el treball a distància i en això de nou segur que trobarem la complicitat dels agents socials i en aquest cas de la patronal del Vallès, com és la CECOT. Però aquesta era una de les parts de la col·laboració que hem tingut al teixit empresarial i ara n'encetem una de nova. Això des del Departament de Salut ho hem dit sempre. El control de la pandèmia no és només una cosa d'epidemiòlegs, no és una cosa només del Departament de Salut, a banda que ja sabeu bé que en el Procicat, que és l'estructura que ens hem donat per governar aquesta pandèmia, també hi ha el Departament d'Interior, però tampoc és només el Departament d'Interior i de Salut. Cada vegada queda més clar i a mesura que avança la pandèmia i aquesta pandèmia incorpora matisos que en fan molt més complexa la gestió perquè la població està més cansada, ja portem molts de mesos de mesures restrictives i això fa que la gestió d'aquestes noves o successives andanades de l'epidèmia sigui cada vegada més difícil. Per tant, des del Departament de Salut teníem claríssim que sols des del govern no ens en podem sortir. Sols no ens en podem sortir. I en aquest sentit, i avui centrant-nos en l'àmbit del teixit empresarial,
és on apareix aquesta segona gran instrument o gran capacitat que té el teixit empresarial i productiu d'aquest país per contribuir a la contenció, que és la de la detecció precoç de casos, no? La dels cribatges, la del seguiment, etc. I també com a espais de promoció dels bons hàbits saludables, no? Recordeu que el 80% dels determinants de la salut estan fora del sistema sanitari i són de tipus social i econòmic, i entre ells els laborals són els principals, no? Perquè és un el context en què la població es passa als ciutadans bona part del seu temps, no? Per tant, tot allò que tingui lloc en el context laboral és d'importància cabdal en la contenció de la pandèmia. I en aquest sentit, doncs, el paper, aquesta proactivitat ordenada i buscant sinergies amb el Departament de Salut per part del teixit empresarial és, sens dubte, la millor notícia que hem donat aquest any des del Departament de Salut. No? Esperem que en donarem més, no? Però jo crec que en aquests 4 dies que portem aquesta és una gran notícia. No? És una gran notícia fonamentalment per 2 motius. No? El principal és perquè s'estableix, es consolida clarament el teixit empresarial com un nou agent de salut, un nou agent per contribuir a la contenció d'aquesta pandèmia a casa nostra. I és una bona notícia també perquè aquesta proactivitat que existeix en el teixit empresarial català, aquesta proactivitat es posa a disposició del criteri de l'autoritat sanitària. I per nosaltres això és importantíssim també, perquè sí que és veritat que necessitem múltiples agents, múltiples fronts, múltiples sensibilitats en la contenció de la pandèmia, però necessitem que tots aquests fronts, que totes aquestes sensibilitats, que tots aquests actors estiguin coordinats entre ells i busquin sinergies. Per tant, en aquest sentit, aquest segon element també és important. Tant és així que nosaltres, des del Departament de Salut, ja fa uns dies, vam presentar al Consell de Relacions Laborals de Catalunya, que és per nosaltres l'espai en què hem tingut la interlocució més propera amb els agents socials en aquesta pandèmia, vam presentar un protocol marc d'organització d'aquests cribatges en els entorns empresarials, un protocol que va ser molt ben rebut per part de les organitzacions socials que hi ha en aquest Consell de Relacions Laborals i de la qual, i per això felicitar-vos, aquesta experiència és la primera concreció evident del que és aquest protocol marc. Per tant, per nosaltres això és molt important. Això vol dir que engerem. Això vol dir que engerem, que aquest protocol, el teixit empresarial i social d'aquest país se l'ha fet seu i que a partir del qual ha construït, en aquest cas la CECOT, ha construït el seu propi protocol per implementar una estratègia de cribatges que, sens dubte, és una estratègia potentíssima. És una estratègia potentíssima tant pel que fa al volum com a la cadència, perquè realment és un dels elements que nosaltres insistim des del principi de Salut. No ens serveix només una passada, una foto. Ens interessa el comportament al llarg de les setmanes. Per tant, des d'aquest punt de vista, per nosaltres és una gran concreció i felicitar-vos perquè sigui la primera gran concreció, felicitar-nos a tots perquè realment aquesta primera concreció sigui una concreció que sens dubte serà exitosa, perquè jo crec que dibuixa el camí, dibuixa el camí del que nosaltres des de Salut entenem que ha de ser la contribució del teixit empresarial en la lluita contra la pandèmia a casa nostra. Des de les diferents possibilitats i instruments que té a l'abast l'empresa, però avui centrar-nos en el tema de les estratègies de cribatge. Els testos d'antigen són uns instruments potentíssims de diagnòstic, però la seva potencialitat depèn del seu bon ús, que s'utilitzi en el context adequat, que s'utilitzi de les maneres adequades. I això és criteri sanitari, això és criteri d'autoritat sanitària. Per tant, l'estratègia que avui presenta la CECOT és una estratègia potentíssima en tant en quant utilitza un instrument diagnòstic molt potent, però d'acord amb els criteris que marca l'autoritat sanitària i en coordinació amb ella. Per tant, jo felicitar-vos de nou, agrair-vos la iniciativa. En aquests moments això és important. Sí que ens venen per davant dies incerts, Tenim
elements actius, parlava el director general de la vacunació, efectivament la vacunació avança, anirà avançant. Aquesta setmana ja comencem a vacunar professionals sanitaris, per tant anem ampliant ja les dianes de la nostra vacunació, però això són efectes a llarg termini. Mentrestant, nous actius com el que avui presentem són sens dubte benvinguts i seran segur un punt d'inflexió en la gestió que fem de la pandèmia a casa nostra. Tant de bo. Moltes gràcies. Bé, i a partir d'aquestes intervencions, ara és quan hi ha l'oportunitat de poder intervenir en el sentit que si fa falta algun aclariment o alguna pregunta, i el Gerard, com els he dit al començament, ho coordinarà i ho ordenarà. Perfecte, doncs sí, mira, sí que ho torno a recordar, que si algun periodista vol fer alguna pregunta que ens ho posi pel xat del Zoom i així podrem anar ordenant tot el torn de preguntes. Ara sí que dono la paraula a la Gemma Sánchez de l'Agència Catalana de Notícies. Sí, hola, bona tarda. Tenia diverses preguntes que em contesti el ponent que consideri més adequat. Per una banda, si ens podien especificar, aclarir una mica el tema de les xifres d'aquest cribratge, perquè no ens acaba d'encaixar amb les xifres que es deien a la convocatòria que hem rebut als mitjans, on se'ns deia que se beneficiaria un 10% dels treballadors del territori, que serien unes 52.000 persones, i es parlava entre gener i abril, però si no m'erro no encaixa amb les xifres que ens han explicat durant les intervencions. I després també hem parlat que es vol reduir la incidència i el tancament d'empreses. No sé si podríem saber quantes empreses, una mica si està xifrat aquesta incidència, vaja. I per últim, per acabar, confirmar si estem parlant que tot arreu seran testos d'antigen o també es farà algun cribatge amb PCR. Gràcies. En quant a les xifres, disculpeu, és a dir, l'objectiu, evidentment, és arribar a aquest 10%, que són les xifres que has comentat, de 52.000 treballadors, 2.000 empreses. El que dèiem són les xifres d'empreses que estan al Vallès, que ens trobem al Vallès. Estem parlant de 27.000 empreses, per tant, assolir un 10%, o tant de bo que aconseguim el 20, el 30, el 40, el 50, però l'objectiu que ens havíem marcat era assolir aquest 10% de les 27.000 empreses presents al Vallès, arribar a un 10% dels 521.000 treballadors, és a dir, arribar a aquests 52.000 treballadors que comentaves i, evidentment, en la seva proporció amb els treballadors autònoms, que estan amb 89.000 treballadors autònoms dins de les comarques del Vallès. Quant a les proves d'antígens, sí que tot aquest pla de cribatges està destinat amb mostra d'antígen. Entenem que és més ràpid, igual de fiable o pràcticament igual de fiable avui en dia que els PCR, i els PCR només estarien en casos molt específics d'alguna possible correcció o d'alguna possible confirmació via PCR. Però, en principi, la campanya està pensada per fer-la mitjançant els tests d'antígens. Deixi'm complementar dient-li que després d'escoltar el secretari el seu missatge, que agraeixo, a mi em sembla que, com a empresari i economista, em consolida el que ens posem en marxa. És a dir, que avui aquesta roda de premsa, des de l'òptica de CECOT, és clarament molt transcendent en aquest esforç de comunicació que ara deia el senyor Governa. Per tant, és a call for action. Estem coordinats, sabem com treballarem, ho ha explicat el Josep Governa, i a partir d'aquí arribar a un 10%, jo li diria que, miri que som modestets, perquè l'aspiració va per al 100%, perquè el que estem parlant és d'autoresponsabilitat. I, per tant, em sembla que amb interès del funcionament cada dia millor de l'economia, malgrat les dades, tots estem cridats a fer el pas endavant. I a partir d'aquí ho hem explicat, sense cap limitació de dimensió d'empreses, sense cap limitació de sector d'activitat, i els autònoms també estan convidats i amb uns costos plenament assumibles. Vol dir que es justifica sobradament el fer aquest pas endavant. Doncs som-hi. I avui, ja reitero, estem fent aquest kick-off que és molt transcendent i que farem una campanya ara, totes les organitzacions. Recordo que també des de Sabadell i des de Granollers
doncs hi ha aquest compromís de tot el Vallès. I és més, el departament, i el que hem de fer és exitosa aquesta prova base, però el departament, l'objectiu d'escalabilitat a Catalunya ens l'ha manifestat des del primer moment. Vol dir que estem treballant perquè tot això després pugui anar endavant per tothom. Sí, disculpin. Llavors, no hi ha una xifra d'aquest cribatge. Em deia, l'objectiu mínim és aquest 10%, però s'adrecen a tot l'empresariat. No és allò que no podem dir quants testos es desplegaran en aquest cribatge. I després, si ens poden acotar el calendari, si us plau, de quina data es començarien a fer aquestes proves? No, president. És a dir, la data és a partir d'avui, des del moment que fem la presentació, ja estem en disposició d'iniciar tot aquest pla. La correcció inicial, sí que tenim contemplat una xifra, estàs parlant d'uns 320.000 tests al Vallès. És a dir, tot aquest pla de cribatge adreçat amb un objectiu inicial de 52.000 treballadors, tot i, com deia el president Abad, tant de bo assolim els 500.000 treballadors que estan al Vallès, però si fem una estimació d'aquests 52.000 treballadors protegits, estàs parlant d'un volum de 320.000 tests per aquesta campanya. Aquest és l'objectiu que nosaltres ens hem marcat i del qual estem en disposició avui mateix de poder donar resposta. Per tant, reitero, estem parlant de no una fotografia, sinó d'una pel·lícula. Estem parlant de, com a mínim, 10 setmanes i estem parlant de que tot això amb la voluntat de que avui enviem el primer missatge a través de mitjans, però, evidentment, a través de totes les nostres xarxes i de totes les connexions i de les altres dues entitats vallesanes, també intersectorials, doncs ens adreçarem a tothom. I això vol dir que a partir de dilluns 11 doncs esperem que els serveis d'aquestes empreses vagin endavant, que aquesta formació que ha de tenir una persona es complimenti, és fàcil i és ràpida, però tot això ens dona solidesa en el sentit que estem treballant perquè hi hagi rigor. I rigor vol dir, al final, bona informació, perquè el que ens hem dit és que treballem d'una manera coordinada sota uns criteris tècnics de la Conselleria, com ha explicat molt bé el secretari. Bé, doncs ara dono la paraula al Gabriel Ubieto del Periódico. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la roda de premsa. Jo tenia diverses preguntes. La primera era demanar-los a veure si poden concretar quin cost per treballador tindrà aquest programa de testos durant 10 setmanes. Volia preguntar també al secretari de Salut quin cost li suposarà aquest programa al Departament de Salut, ja sigui a nivell monetari o quantes persones hi destinarà per fer aquest seguiment de les xifres. I després també volia preguntar si hi haurà algun tipus d'estratègia diferenciada entre aquelles empreses que es dediquin a l'atenció al públic, com per exemple podria ser un restaurant o un comerç, i aquelles empreses més de caràcter industrial que no tenen aquest anar i tornar de gent que és aliena a l'empresa. Gràcies. Josep, en el departament? Sí, i després el secretari. Perfecte. Doncs la part econòmica variarà, evidentment, segons el desplegament que impliqui per cadascuna de les organitzacions. Hi ha algunes variables que no les podem respondre de manera unitària perquè depèn dels centres de treball que tinguin, si són dins la mateixa localitat, si és multiprovíncia o multilocalitat. En segon lloc, també varia la diferenciació entre torns de nit, torns de matí, és a dir, diferents característiques que poden tenir cadascuna de les organitzacions, a la vegada que el número de treballadors també, evidentment, varia l'enviament, la distribució logística, hi ha alguns matisos que no ens permet poder-vos donar un preu unitari. Sí dir-vos, com a referència, que el que avui el mercat està acceptant per una sola prova d'antígens, estàs pagant al voltant dels 40 euros, 45 euros, que és el que avui té un preu de cost d'una prova d'antígens, és el que et costaria tota la campanya amb els 6
kits que enviaríem per fer els cribatges i la cobertura d'aquestes 10 setmanes de la campanya, tal com la vam plantejar amb el Departament de Salut. És a dir, pel preu d'una prova actualment et cobreix tot el pla de 10 setmanes i amb cribatges continuats quinzenalment. En quant a la distribució d'empreses, és a dir, sí que és veritat que això és un dels factors que vam tenir en compte, que era el sector de l'empresa. Però també és cert que el virus no entén de sector. El virus, al final, és una... com l'experiència ens ha demostrat, afecta a qualsevol persona, tant en el seu àmbit laboral com en el seu àmbit personal, amb el que no diferenciem l'activitat d'una restauració o d'una empresa de producció, perquè en qualsevol cas, si el que volem fer és una campanya de cribatge, una detecció de casos asimptomàtics i un seguiment estret de tots aquells casos, ja siguin positius o declarats contactes estrets en l'àmbit personal, que tots tinguin resposta de la mateixa manera amb un sistema de cribatge quinzenal que després també té tractament de brots més específic, però sobretot el que busquem és un seguiment quinzenal amb aquests cribatges periodificats i, com dèiem al principi, tant amb el director general, amb el president Abad, és una campanya sostinguda amb el temps, és un pla sostenible per a les organitzacions, sigui quin sigui el seu sector. En relació a la pregunta sobre el Departament de Salut, m'agafa una mica també el que deia el president Abad. És a dir, el nostre objectiu és que això que presentem avui, el que fa la CECOT, sigui un primer pas, una primera mostra, una primera concreció d'un esforç que per nosaltres ha d'intentar escalar. És a dir, el teixit empresarial que ho vol fer perquè així ho hem rebut i així ho hem treballat amb ells, es converteixi en un actiu a la cerca de nous casos, passa perquè es concreti experiències com la que presentem avui. En aquest sentit, per tant, el Departament de Salut el que ha fet és preparar el context perquè això sigui així. Què vol dir preparar el context? S'ha elaborat aquest protocol que els comentava que s'ha posat a disposició del Consell de Relacions Laborals de Catalunya. Hem adaptat els nostres sistemes informàtics de registre de nous casos perquè quan es produeixin iniciatives com la que presentem avui es pugui accedir directament al nostre sistema informàtic i abocar-hi els casos i, per tant, reportar directament els casos, així com els casos tant positius com negatius, perquè a nosaltres ens interessa tot. Però ja sabeu que una de les coses que mirem molt sovint és el percentatge de proves antigèniques positives. Per tant, per tenir un percentatge, que és un indicador epidemiològic que s'ha revelat potentíssim en les últimes setmanes, perquè té capacitat predictiva, entre d'altres, necessitem saber tant els positius com els negatius. Una de les coses que ha fet el Departament de Salut és adequar els seus sistemes d'informació de la Covid per tal que les diferents iniciatives que en aquest context vagin sorgint en el territori de Catalunya puguin fer arribar els seus resultats. I a banda, lògicament, quan hi ha una voluntat d'una organització empresarial, com és en aquest cas la CECOT, que manifesta la seva voluntat de dur a terme una iniciativa en el marc d'aquest protocol més general, el Departament de Salut posa a disposició el seu coneixement tècnic, el coneixement dels seus tècnics, perquè el disseny final del protocol sigui el que garanteixi el millor èxit possible. I en aquest cas així ha estat en el que estem presentant avui. Jo crec que el treball que hi ha hagut previ tècnic darrere aquestes setmanes de treball i de disseny, tant amb Previn, amb la CECOT, també amb el Servei Català de la Salut, és el que deia abans, jo crec que és el principal element que garanteix que aquesta serà una estratègia exitosa i segurament modèlica. Entenc, que no subvenciona part del cost d'aquests tests d'antígens ni el programa, el Departament de Salut, que això ho assumeix totalment l'empresa que vulgui adherir-s'hi. L'aportació del departament és la que us he comentat. Gràcies. Dono la paraula al Jordi Guillem, del Diari de Terrassa. Jordi, tens el micro apagat, no et sentim. Ara sí. Deia que, abundant en el que deia el president, se'm sent? Perfecte. Ell parlava d'un 10% inicial per acabar en un 100%. Voldria saber quin percentatge d'empreses s'han adreçat o preveuen, perquè encara imagino que és d'hora perquè el pla s'acaba d'implementar, preveuen que s'adrecin i quins són els vehicles
a través dels quals ho han de fer o haurien de fer. Gràcies. Bé, reiterar-li que avui estem fent públic aquest ambiciós pla de compromís del teixit empresarial que volem animar i estimular des de FECOT. Per tant, és veritat que el comitè executiu està informat, està molt animat i ens sembla que tindrà una gran acceptació, una gran rebuda i, per tant, que podrem fer que aquest primer objectiu del 10% se'ns quedi ben aviat curt. Vol dir que, com li deia, el que hem de fer és seguir comunicant i fent una pedagogia, a més, de que, evidentment, que té un cost, però, a més, això reporta uns estalvis més que superiors a l'hora de poder anticipar precisament la detecció i a l'hora de poder evitar llavors més absentismes o més baixes laborals, com li vulgui dir. I farem servir tots els canals que tenim les 3 organitzacions vallesanes obertes amb tots els nostres socis i concretament FECOT a través de tots els gremis i associacions cap a la seva base empresarial. D'acord, doncs, si els sembla bé, una última pregunta, en aquest cas de la Paula Clemente del diari Ara i després sí que, disculpin, la Gemma Sánchez de l'ACN que vol repreguntar un tema. Ara sí, dono la paraula a la Paula Clemente del diari Ara. Hola, bona tarda. Jo volia saber si em podíeu explicar una mica més sobre la figura del gestor Covid, perquè no entenc si és un treballador de la pròpia empresa que s'encarregarà de recollir mostres, saber el resultat, guardar les dades, comunicar amb salut, etc. I si és així, com ho hauria de fer un autònom que estigui sol, és a dir, una empresa d'una persona. I després, si em parleu de prova pilot és perquè hi ha intenció, en cas que veieu que funciona i que els objectius es compleixen, de portar-ho a altres llocs o d'anar ampliant una mica el territori? Moltes gràcies. La primera part, si us sembla, us la respondré jo, que és la figura del gestor Covid. La figura del gestor Covid, el que vam treballar amb el Departament de Salut, amb els seus equips de treball, aquestes setmanes enrere, com abans feia esment al director general, el que hem treballat és quina capacitació, és a dir, quin contingut i quina capacitació era requerida per la figura d'aquest gestor Covid. És la pròpia empresa la que determinarà si aquest gestor Covid és personal intern o prefereix confiar-ho amb algú fora de la seva organització. El que forma part del pla és que siguin personal de les pròpies empreses que tinguin aquesta capacitació per poder gestionar el Covid, perquè no només és fer la vetlla que les proves de cribatge es realitzen com s'han de realitzar, sinó a més té la funció de la comunicació tant dins la pròpia organització com al Departament de Salut de tots els resultats dels contactes estrets i del seguiment d'aquest programa de cribatge dins les pròpies empreses. La formació està pensada en una formació mitjançant plataforma online, on estan els continguts tant teòrics com audiovisuals i, a la vegada, també existeix la possibilitat que aquesta formació sigui acreditada i, com dèiem, avalada pel Departament de Salut. Ara, si la persona és de dins l'organització o és de fora, ho ha de decidir el propi teixit empresarial. La intenció és que sigui personal de l'empresa, però ho acabarà de decidir el propi empresari si vol fer-ho amb recursos propis o vol derivar la gestió de la prova en si mateix amb altre personal fora de la seva organització. Els personals autònoms tindran tots els mitjans en quant al suport audiovisual de la formació online i de la plataforma, perquè això forma part del propi pla de cribatge. És a dir, totes les empreses tindran el mateix accessibilitat a tota la informació i a totes les eines per poder-ho dur a terme. I, si li sembla, no sé si Sí, en tot cas, confirmar. Ens acompanya, vull recordar, l'Anna Aran, gerent de l'àmbit metropolità nord de la regió sanitària de Barcelona. Per tant, equip directiu del CatSalut. Doncs bé, jo els deia, des del primer moment, el departament i la senyora Aran i el seu equip ens van dir
hem de poder concretar una sistemàtica, hem de poder fer fiable la col·laboració entre el teixit empresarial i el departament i lligar fins i tot sistemes. Tot això, doncs que ara estem en condicions avui ja d'explicar i confirmar amb aquesta aspiració que el secretari ha dit molt bé. Hem de poder-ho escalar. I, per tant, dir-los que estem treballant precisament amb aquesta ambició. I dir-los, a més, com a CECOT, que Foment del Treball, doncs, lògicament, està informat ja per endavant de que hi ha tot aquest treball i de que fem aquesta prova base a l'hora que el senyor Sánchez Llibre i jo mateix ens n'hem parlat perquè Foment estarà al costat del departament i del seu equip quan això es pugui escalar cap a la resta de Catalunya, perquè totes les organitzacions base de Foment estaran alineades amb el que avui estem ja plantejant com a exercici pràctic. Perquè al final el que compta és que fem les coses. I avui jo crec que la gran notícia és aquesta. Ens posem en marxa. Per part nostra, només afegir que reitero el que deia abans, és interessant que iniciatives com la que estem presentant avui escalin arreu del territori, també no sempre les promourà la FECOT, però per nosaltres això és interessant. Des del nostre punt de vista, l'adaptació al sistema informàtic ja està en vigor, ja està feta, i la publicació definitiva d'aquest protocol marc, que és aquest protocol que hem anat treballant en el marc del Consell de Relacions Laborals i que també, en el marc del qual s'ha treballat el protocol que s'ha presentat avui, també estarà disponible aquesta mateixa setmana. Per tant, des del nostre punt de vista, els instruments per tal que sigui una iniciativa que, emmirallant-se amb la que promou la CECOT, es puguin replicar arreu del territori, doncs, des del nostre punt de vista, el que a nosaltres ens pertoca, al llarg d'aquesta setmana ja estarà tot preparat. Doncs ara sí, la Gemma Sánchez de l'Agència Catalana de Notícies tanca el torn de preguntes. Gemma, quan vulguis. Sí, gràcies. Era per acabar enllaçant amb alguns elements que també han comentat alguns companys i que, si no m'equivoco, m'ha donat la sensació que potser no havien quedat contestats. Per una banda, abans els preguntava si tenien xifres de la incidència de la Covid, perquè tota l'estona ens diuen que volen evitar o frenar aquests tancaments o aquest absentisme. No sé si està xifrat l'impacte que ha tingut la Covid fins ara. I hi havia un company que preguntava si hi ha empreses interessades, insistien vostès en que el calendari comença avui amb l'anunci. Entenc que encara no hi ha cap empresa registrada o ja que estiguin tràmits de rebre els kits, si això ens ho podien aclarir. I després, per fer-ho fàcil, si podríem resumir aquestes xifres que ens han anat donant i per confirmar que ho hem entès bé. Estem parlant de 6 testos per cada treballador i aquests testos es faran cada 15 dies durant un període de 10 o 12 setmanes. És això? Gràcies. Hi ha peticions sobre la taula, però no són peticions oficials perquè no estava el producte, el pla no estava iniciat. Sí que és veritat que, com deia el president Abad, s'ha comunicat a la Junta Directiva, s'ha comunicat a les diferents organitzacions, amb la qual cosa ja hi ha empreses interessades. Dir-vos una xifra, segurament si tornem a parlar el dia 11, ens podrem aproximar a quina rebuda ha tingut. Però és evident que ja hi ha empreses interessades i empreses de diferents sectors, tamanys i ubicacions. Però sí que és veritat que a efectes pràctics no s'ha donat una petició oficial. Les xifres són correctes, deies 10 setmanes de duració, 6 kits, com a mínim, perquè això és el pla de cribatge. Després veurem a resultes d'aquests pla de cribatge i aquestes periodificacions si cal incrementar, augmentar o no els terminis o escurçar aquests cribatges. Per això ens ho donarà l'experiència de cada empresa i la situació de cada situació concreta. Sí, els preguntava per quina és la incidència que hi ha hagut fins ara de la Covid a les empreses. No sé si ens ho podrien, si ho tenen concretat, vaja. No, jo el que li diria és que en aquest sentit les dades que ens facilita el departament a tots plegats són amb les que hem treballat fins ara i dir-li que, evidentment, el que avui estem presentant, el que avui volem traslladar a tot
teixit empresarial, però al final a totes les persones. Parlàvem molt de la responsabilitat personal també com l'element cabdal per generar després salut col·lectiva, de que empreses que pionerament en aquests últims mesos ja han anat fent algunes coses i alguns cribatges i alguns controls, n'hi han hagut i n'hi han. Ara el que portem és un projecte compartit públic-privat amb sistemàtica i amb una sistemàtica orientat des del punt de vista de salut perquè els experts són ells. Però ens hem assentat a la taula i hem arribat a poder plantejar un programa útil per qualsevol empresa. A partir d'ara comptabilitzarem, però que sàpiguen que d'experiències passades i durant aquests darrers mesos per part d'empreses n'hi ha hagut lògicament. No hi ha hagut només passivitat. Hi ha hagut més aviat molt nerviosisme, com es poden imaginar, el continua havent, i em sembla que el contrast i l'esperança del que avui diem és que esperem que tot això sigui tan efectiu com perquè el Procicat no ens hagi de tornar a donar noves propostes restrictives, sinó al contrari, que puguem donar oportunitats a sectors que no tenen activitat o ampliar l'activitat d'altres que en aquests moments la tenen. Per això ho farem si ho fem en base a seguretat i confiança. Molt bé. Les xifres en concret no en tenim, però sí que l'entorn laboral des del principi de la pandèmia s'ha comportat com entre el tercer i el quart punt pel que fa importància del número de brots actius. Per tant, és, sens dubte, poder controlar molt millor i tenir una millor traçabilitat i molta més proactivitat diagnòstica en l'entorn que darrere de les trobades socials, darrere dels nuclis familiars, és dels entorns que aporta més número de brots que hem anat documentant al llarg d'aquests ja 10 mesos de pandèmia, per nosaltres és importantíssim, és molt rellevant. Molt bé. Senyora Montal, moltíssimes gràcies. Senyora Aran, des de la distància, també gràcies per acompanyar-nos i a tots els periodistes que avui també heu atès aquesta roda de premsa, gràcies per ser-hi i per informar. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Bona tarda.